Molt bé, doncs us esperem aquí, Ara una mica suplogats a l'ombra, però us esperem. Vull parlar amb aquesta senyora d'aquí del barret, de color groc, aquesta senyora d'aquí que saluda a tothom, em té al darrere, senyora, si gira... Encantada de la vida i que ens arribi. Veus, de cognom de la vida, encantada de la vida i que ens arribi, Molt bé, escolta'm, com et dius? Ara, Sara, i d'on venis? D'on venis? Però d'on vius? A Manresa, Sara? Encara que vagi gros. Bueno, és que vinc amb la samarreta de les comarques. D'acord, Sara. I ara on vas? On vas, Sara? Doncs vinga, tota aquesta colla. Molt bé. Va! I estelada dalt de tot. Què tal? Com està? Molt bé. No portem això. Mira, des de Vinyó i de Sant Martí de Centelles. Des de Vinyó i Sant Martí de Centelles. Correcte. Que heu vingut amb cotxe, autobús... Moto. Amb moto. Puja pel passeig i això vol dir que estan acostant-se la gent que ja està a punt d'arribar des del passeig. Demanem, sisplau, si podem punxar una mica de falca musical, si no tan amables. 600 vehicles han participat a la caravana. Molt bé, moltes gràcies. Triar lliurement el propi camí, per tenir una trajectòria pròpia, adulta, plena. Els catalans... Veus aquí que està preparant, no sé si el que va passar al Sant, però una mica de tot, bon dia. Seus fills de por, ben a xau. Seus fills de por, fills de por, fills de por. Seus fills de por, ben a xau. Seus fills de por, ben a xau. Seus fills de por, fills de por. De volessin no veurien mai el sol. Quan vulguin moure brega, si el van et volen prendre, de sants, de carnisana. Fuig de pressa, fuig. Si els fills volen terra lliure i els vells criden llibertat, keep calm, and speak Catalan. Keep calm, and speak Catalan. Que vol aquesta gent, Catalunya independent. Que vol aquesta tropa, un nou estat d'Europa. Que vol aquesta gent, Catalunya independent. Catalunya, Catalunya, Catalunya llibertat. Volem països catalans de sec de ferro. Bé, ara un aplaudiment per l'Escola Municipal de Música d'Artés. Marxem!
temps hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet. Temps era temps hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca, jo sóc la vaca, jo sóc la vaca de la mala llet. Visca Catalunya lliure. A veure les dones, canteu això. Els homes, a punt. Ara els homes. Gràcies, Escola Municipal de Música d'Artés, Jove Cor Coralí. Gràcies.